Benvinguts a aquest vídeo d'assignatura Química de Materials. Avui el que farem és mostrar-vos una pràctica de laboratori consistent en determinar la classe resistent d'un ciment. L'objectiu d'aquest vídeo és familiaritzar l'alumnat amb la utilització de procediments normalitzats i l'aplicació d'una normativa. Per això determinarem les resistències mecàniques a flexió i a compressió d'un morter, per acabar assignant la classe resistent normal d'un ciment. Recordem que en vídeos anteriors hem definit què era un morter, que és la barreja de ciment, aigua més sorra. Aquest morter, una vegada el tinguem fabricat seguint la normativa estipulada, la UNE EN196, determinarem la seva classe resistent. Fixem-nos que per fabricar morter, tots els laboratoris ho han de fer de la mateixa manera i se segueix aquesta normativa, la UNE EN196.1. Per poder definir quina és la classe resistent d'un ciment, hem de consultar la normativa UNE EN197, a la seva part 1. En aquesta normativa es defineix la classe resistent d'un ciment i s'estipulen tres classes, 32,5, 42,5 o 52,5. Aquestes classes es defineixen en funció de resistència a compressió als 28 dies del nostre morter. Dintre de cadascuna d'aquestes classes hi ha tres subclasses depenent de la resistència inicial. Bé, una vegada hem fabricat els nostres morters, i recordeu que l'hem fabricat seguint una manera normalitzada amb la normativa UNE EN196, és a dir, ens han definit les condicions d'execució, la seqüència de mesada, la compactació, el curat, etc. Hem portat aquests morters a la cambra humida i ens hem esperat 28 dies. 15 minuts abans de realitzar l'assaig, traiem les provetes i les deixem al laboratori a temperatura ambient, abans de ser segellades a les nostres premses. El primer assaig que farem és el de flexotracció. Si recordeu, en cadascun dels motlles hi havia tres provetes. Agafem cadascuna d'aquestes provetes i les realitzem amb un assaig de flexotracció. El resultat d'aquest assaig, fixeu-vos que la proveta fa que es parteixi per la meitat. Tota la velocitat de la càrrega, les dimensions, la velocitat sobre la qual s'aplica la tensió, etc., tot això està regulat per la normativa. La nostra premsa el que ens dona és el valor de la càrrega de trencament en newtons o en kilonewtons. Per poder calcular la tensió de trencament, la normativa ens proporciona aquesta fórmula, que és 1,5 cops per la càrrega de trencament multiplicada per L, que L és la distància entre els suports de la màquina. En aquest cas, ha estat de 10 centímetres, dividit entre la base de la proveta al cub. Recordem que les provetes eren prismàtiques de 4 cm de base per 4 cm d'amplada per 16 cm de longitud. Amb això podem calcular la tensió en megapascals, newtons per mil·límetre quadrat, de cadascun d'aquests replicats. Per poder calcular la resistència a flexotracció de la mostra, el que hem de fer és la mitjana aritmètica d'aquests tres valors. Sumem els tres números i dividim entre 3. I el resultat l'expressem arrodonit sempre als 0,1 megapascals més propers. El següent assaig que fem és l'assaig de compressió. Recordem que en un motlle hi havia tres provetes. Cadascuna d'aquestes tres provetes les hem trencat per la meitat realitzant l'assaig de flexotracció. Per tant, ens queden 6 trossos. Ara realitzarem l'assaig de compressió de cadascun d'aquests 6 trossos. Canviem l'aparell de mesura i realitzem l'assaig. Fixeu-vos en la forma en la que queda cadascuna d'aquestes provetes. Fixeu-vos que el diàmetre de la part del mig és menor que no pas el dels extrems. Crea la forma del doble con invertit. Igual que abans, tot això està regulat per la normativa, que ens diu a quina velocitat hem d'aplicar les càrregues, etc. La nostra màquina ens proporcionarà el resultat de la càrrega de trencament, en newtons o en kilonewtons. Per poder calcular la tensió de trencament, la normativa ens proporciona la fórmula que la resistència a compressió és la càrrega dividit entre els 1.600. 1.600 és l'àrea d'aplicació de la càrrega, 40 mil·límetres per 40 mil·límetres. I d'aquesta manera aconseguim el resultat de compressió de cadascun d'aquests 6 trossos expressat en megapascals. Una vegada tenim aquests 6 resultats, per determinar la resistència a compressió de la nostra mostra, hem de calcular la seva mitjana aritmètica, sumem tots els nombres i dividim entre 6. Però la normativa, en aquest cas, ens estipula que una vegada hem fet la nostra mitjana aritmètica, li hem de sumar-li el 10% d'aquesta mitjana i li hem de restar el 10% d'aquesta mitjana. Amb això aconseguim un interval de la mitjana menys el 10% fins a la mitjana més el 10%. Hem de verificar que tots els resultats estiguin dintre d'aquest interval. La normativa ens estipula que si un d'aquests resultats no està dintre d'aquest interval, l'hem d'eliminar.
que és el que observem aquí en el replicat número 4. Per tant, el que hem de fer és eliminar aquest replicat i tornem a calcular la segona mitjana aritmètica amb els 5 valors que ens hagi quedat. Fem igual que abans, la segona mitjana aritmètica més el 10% i la segona mitjana aritmètica menys el 10%, i tornem a tindre un altre interval. Ara hem de verificar que els 5 resultats estiguin dintre d'aquest interval de la segona mitjana més menys el 10%. La normativa ens indica que si algun número no està dintre d'aquest interval, aquest assaig no és vàlid i, per tant, hem de descartar la mostra i tornar-ho a començar. Si tots els números estan dintre d'aquest interval de la segona mitjana, la resistència a compressió d'aquesta mostra serà la mitjana aritmètica d'aquests 5 replicats. En el nostre cas, 39,3 megapascals. Sempre ho arrodonim al 0,1 megapascals més proper. Una vegada tenim aquest número, ja podem donar resposta a l'objectiu d'aquesta sessió, que recordem que era determinar la classe resistent d'un ciment. Anem a la taula de la normativa 1EN197 i veiem que amb una resistència a compressió de 39,3 megapascals obtenim una classe resistent de 32,5. És la resistència als 28 dies d'assaig. Doncs bé, això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que aquest vídeo us hagi estat d'utilitat.